Batista. A la seva classe de primària hi havia una impremta amb què imprimia textos i dibuixos. Potser per això la Ximena Pérez Grobet li agrada jugar amb els llibres. Els desmembra, retalla i teixeix fins a convertir-los en obres úniques. Els seus anomenats llibres d'artista parteixen d'una idea que sempre té el llibre com a suport, encara que utilitza tècniques i materials molt diversos. Un doble vinil per explicar el plaer del so estèreo. Tires de paper teixit que aboquen al mar. Un llibre amb el paper de protagonista que fa 10 peticions diferents al lector. Un regle que ens convida a llegir micropoesia irònica. Un caos de lletres que expliquen la complexitat de la literatura de James Joyce. I per reflexionar sobre la memòria, fulls amb petjades com la que els records deixen al cervell. Ja t'ho faràs!